I jo proposo que, tal com va dir el Toni, el primer que li podríem dedicar és una cançó. Em sembla molt bé. A favor. U com a 20 per cap. 6 vots en total. I quina cantem? Jo no en sé molt poques. Jo també. I jo? I si deixem que ho decideixi el destí? Què vols dir? Posem la ràdio que la mare de l'Ignasi es va deixar i la primera cançó que surti serà la que cantarem. Us sembla bé? Sí. D'acord. Sí. Esperant la nit. Com et puc estimar si de mi estàs tan lluny? Serviria acabat boig per tu. Sé molt bé que des d'aquest pal jo no puc arribar més tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. Serviria acabat boig per tu. Roc. Roc!